Benvinguts, benvingudes a una nova sessió de meditació guiada d'inspirament.com. A continuació, una meditació de benevolència. Un camí que farem plegats. T'agafo la mà i et convido a començar aquesta pràctica de benevolència. Com sempre, busca una postura còmoda i estable. Ni massa rígida, ni massa relaxada. Seu amb dignitat, amb respecte per tu mateix, asseguda, com si fossis un rei o una reina, assegut al seu tron interior. Deixa caure les espatlles. Relaxa els braços. Sent el pes del teu cos descansant sobre les cames, que et donen suport. Ara, tanca els ulls o deixa la mirada suau en un punt davant teu. Respira. Inhala profundament i exhala lentament. Deixa que la respiració t'arreli al present, que el silenci sigui part de la teva experiència. Ara, simplement, observa la teva respiració. El moviment suau de l'aire entrant i sortint. Aquesta meditació és una exploració interior. Et proposo repetir mentalment unes frases senzilles. Paraules que poden despertar en tu sensacions o emocions. Si en algun moment notes tensió o malestar, torna simplement a la respiració. No cal forçar res. Pensa en una persona o en una mascota per la qual sentis afecte. Algú que t'inspiri tendresa, confiança o pau. Visualitza-la. Observa què passa dins teu quan la recordes. Potser notes calidesa al pit, un somriure suau. Deixa que aquesta sensació t'abraci. I ara, amb aquesta energia amable, porta l'atenció cap a tu mateix. Repeteix mentalment, amb serenor, que jo pugui sentir-me bé. Que jo pugui estar en pau. Que jo pugui tenir salut i força. Que jo pugui viure amb tranquil·litat. No cal creure-s'ho, només deixar que les paraules ressonin,
com un eco amable dins del teu cor. Ara, pensa en una persona estimada. Pot ser la mateixa d'abans o una altra. Pot ser un amic, una germana, una parella o fins i tot un animal. Visualitza el seu rostre o sent la seva presència i repeteix interiorment: que pugui sentir-se bé. Que pugui estar en pau. Que tingui salut. Que pugui viure amb serenor. Que estigui lliure de patiment. Sent com aquestes paraules surten del teu cor i arriben al seu. Ara pensa en algú que coneixes poc. Potser algú que veus sovint, però amb qui gairebé no parles. Potser un veí, un venedor, una persona del carrer. Ho tens? Ara visualitza-la suaument i repeteix: que aquesta persona pugui sentir-se bé. Que pugui estar en pau. Que tingui salut. Que pugui viure amb serenor. Que estigui lliure de patiment. Observa que desperta en tu oferir compassió a algú que gairebé no coneixes. Ara, si pots, porta al pensament una persona amb qui tens o has tingut una relació difícil. Potser algú que t'ha ferit o a qui tu has ferit. Sense jutjar. Sense voler canviar res. Simplement repeteix dins teu: que pugui sentir-se bé. Que pugui estar en pau. Que tingui salut. Que pugui viure amb serenor. Que estigui lliure de patiment. Deixa que aquestes paraules s'obrin pas dins teu i que el cor s'estovi, encara que només sigui una mica. Ara imagina la teva família, els que hi són i els que ja no hi són. Visualitza les seves cares,
Visualitza els records. I ofereix-los aquestes paraules. Que puguin sentir-se bé. Que puguin estar en pau. Que tinguin salut. Que visquin amb serenor. Que estiguin lliures de patiment. Sent com aquestes frases arriben al cor de cadascun d'ells. Ara ampliarem el cercle. Pensa en totes les persones del món. Homes, dones, nens i nenes, ancians, desconeguts i desconegudes. Tots ells formen part de la gran família humana. I desitja que totes les persones del món puguin sentir-se bé. Que totes puguin estar en pau. Que totes tinguin salut. Que totes visquin amb tranquil·litat. Que estiguin lliures de sofriment. Deixa que aquestes paraules viatgin pel món com una onada suau de bondat. Ara, connecta amb la natura. Amb els arbres, els rius, les muntanyes, la terra. I repeteix: que tota la natura pugui estar en pau. Que pugui viure amb salut. Que estigui lliure de patiment. I ara ho farem amb els animals. Tots els éssers vius que comparteixen aquest planeta. Ocells, mamífers, insectes, criatures marines. Desitja'ls el mateix. Que tots puguin estar en pau. Que puguin viure amb serenor i salut. Que estiguin lliures de sofriment. Torna a tu. Respira profundament i pensa si algú aquí has pogut fer mal, conscientment o no. Demana-li perdó mentalment. Si algú t'ha ferit, reconeix el seu costat humà i perdona'l. I perdona't a tu mateix. Digues: em perdono per no cuidar-me prou. Em perdono per haver-me posat en l'últim lloc.
Em perdono per no dir no quan calia. Em perdono per haver-me exigit massa. Em perdono per oblidar-me de mi. Abraça't interiorment. Sustenta. Ets humà. Pots equivocar-te. I això està bé. Ara, respira profundament un parell de vegades. Inhala pau. Exhala agraïment. Recorda, ets únic, ets única. Ets valuós. Ets digne d'amor. Ara, quan creguis, obre suaument els ulls i torna al present amb calma i serenitat. Fins aquí aquesta meditació guiada de benevolència. Moltíssimes gràcies per haver-nos deixat compartir amb tu aquests minuts. Recorda que, si ho desitges, en l'apartat de comentaris d'aquesta mateixa web pots deixar com t'has sentit, com et trobes, quines sensacions has tingut. Moltíssimes gràcies de nou. Ens trobem a la propera meditació.